Ja tenim esbossat el que seria l'estructura de l'obra. Jo crec que és superinteressant formar part d'aquest projecte. Puc intuir coses, però no sé res cert. Ell improvisa dins el seu cap, ja ho té ara. Va posant escena coses i va provant detallets, ell és molt estètic. Línies, colores, funciona. És com un quadre. Esta manera de trabajar para mí es súper bonita, me encanta. Ahora empezamos poco a poco a ver una estructura. Se crea una cosa muy potente para los que actúan y para el público. Se va a sentir, ¿no? Es como... Pero eso es lo interesante, ¿no? The work that we're doing here is very particular. We're trying to think this, to conceive this as a gesture, imagining from scratch, from simple materials, and trying to make some kind of magic with them. Tenint aquest referent mundial, de sobte, poder viure-ho des de dintre és una masterclass diària. No podem oblidar que aquestes titelles no són escultures, no es poden postrar contra la paret. Si Miró va rellegir a Gerri, convidem a Wilson a rellegir a Miró i Gerri.